Molt bona nit. 9 de cada 10 casos de càncer de pell es diagnostiquen de manera equivocada i superen sense haver-hi necessitat. La diagnosi és més precisa i eficaç si es fa amb imatge làser. És el que s'ha posat de relleu en unes jornades europees que s'han fet avui a la Universitat Politècnica de Catalunya sobre la diagnosi de càncer de pell amb làser. Ampliem detalls, serà després del sumari. El Museu de la Ciència acull una jornada tècnica sobre la història i l'evolució del suro i el cava a Catalunya. El primer cava català es va elaborar a Terrassa. Exjugadors del Barça i del Madrid han passat aquest matí pel club de golf al Prat. Han analitzat el clàssic d'aquest dissabte i també han recordat la figura de Johan Cruyff. La temporada d'arts visuals a Terrassa recuperarà la figura de Lluís Jové amb una antologia i una retrospectiva que es podrà veure al setembre a la Sala Montconill. Com dèiem, la Universitat Politécnica de Catalunya ha acollit unes jornades europees sobre la diagnosi de càncer de pell amb làser. Aplicacions fotòniques i eines òptiques detecten de forma precoç i precisa els melanomes. Els investigadors desenvolupen aquesta tecnologia i ara han organitzat la trobada per posar en comú la feina feta. 9 de cada 10 casos de càncer de pell es diagnostiquen de manera equivocada i superen sense necessitat. La diagnosi és més precisa i eficaç si es fa amb imatge al làser. El Centre de Desenvolupament de Sensors, Instrumentació i Sistemes del Campus de l'OPC a Terrassa, conegut com a CD6, lidera un projecte europeu per millorar les tècniques de detecció anomenat diagnòptics des de fa anys. Ara el CD6 coordina i acull unes jornades europees de dos dies per posar en comú les investigacions i les tècniques desenvolupades. Aquest dijous a Terrassa i divendres a l'Hospital Clínic, més de 30 dermatòlegs, enginyers i físics d'arreu d'Europa exploraran aplicacions que milloren la detecció i l'evolució del càncer de pell. Tenir noves eines que ajudin els dermatòlegs a ser més precisos tant en quant a la predicció de si és o no un melanoma, eines noves de pronosticar també com evolucionarà aquest melanoma, són coses que bueno, estan, són una, de les una, una, tendència on hi ha la informació i la capacitat tècnica i on hi ha la necessitat mèdica i per tant ens trobem i intentem doncs, ajuntar-nos i interaccionar i establir col·laboracions. Aplicacions fotòniques per evitar intervencions innecessàries, eines òptiques per millorar el procés quirúrgic per estirpar el tumor o tècniques no invasives i molt econòmiques per detectar la malaltia a través del flux sanguini, per exemple, són algunes de les tecnologies que s'han desenvolupat al campus de la Politécnica de Terrassa i que ja s'estan aplicant a dos hospitals, al Clínic i a la ciutat italiana de Modena. Canviem de tema. La companyia Ficosa i la multinacional Panasonic han desenvolupat un retrovisor intel·ligent. El sistema compta amb una pantalla integrada que amplia el camp de visió posterior fins a 50 graus i redueix considerablement els angles morts. A principis de 2018, els vehicles hauran de circular amb aquest sistema integrat. Comfort Driving un retrovisor interior intel·ligent que millora la visió posterior. El sistema s'anomena IRMS i compta amb una pantalla integrada a l'estructura habitual dels retrovisors, que pot funcionar segons les necessitats del conductor, com a mirall o com a monitor de càmera digital d'alta resolució situada a la part posterior del vehicle. El sistema és el primer producte que neix de l'aliança entre Ficosa, proveïdor global de sistemes de visió d'alt contingut tecnològic per a l'automoció i Panasonic, la multinacional japonesa. Les dues empreses afirmen que és una mostra del potencial que té aquesta unió per aconseguir liderar aquest sector en el futur. El retrovisor interior intel·ligent, diuen, atorga un valor afegit al mirall convencional, millorant l'experiència de conducció i incrementant la seguretat i el confort al volant. Asseguren que aquesta solució amplia el camp de visió visió posterior fins a 50 graus i es redueixen considerablement els angles morts. També atenua els enlluernaments i millora la visibilitat en zones de poca llum. A mitjans d'aquest any s'ha d'aprovar la regulació europea d'aquest àmbit i es preveu que a principis de 2018 els vehicles ja circulin amb aquest sistema integrat. Una jornada tècnica al Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya ha difós avui la història i l'evolució del suro i el cava a Catalunya. Tot i que el suro ja s'utilitzava per tapar àmfores i gerres a l'antiguitat, a principis del segle XVIII va començar a les comarques de Girona una potent manufactura que posteriorment es va industrialitzar. El Museu de la Ciència ha acollit aquest dijous una jornada tècnica sobre el suru i el cava per donar a conèixer la història d'aquests sectors i la seva importància en el desenvolupament industrial de Catalunya. Tot i que el suro ja s'utilitzava per tapar àmfores i gerres en l'antiguitat, a principis del segle XVIII va començar a les comarques gironines una potent manufactura que posteriorment es va industrialitzar i que ha arribat fins als nostres dies. Diverses conferències han abordat la relació entre el cava i el xampany, entre el model català i el francès, així com la seva evolució i el patrimoni. Va ser un mercat mundial, va ser un, un, un sistema mundial, podríem dir. Eh, eh, hi havia relacions empresarials, estratègies empresarials, gestades a Alemanya, continuades a Catalunya i acabades a Portugal. Es comprava matèria prima al nord d'Àfrica per ser transformada a França o per ser transformada a Espanya. Es venien taps arreu del món, bàsicament taps que sortien taps i altres productes que sortien d'aquesta zona. I Terrassa hi té el seu lloc en aquesta història perquè va ser precisament a la nostra ciutat on Pau Galí va elaborar el primer cava que es va fer a Catalunya. Això vol dir, és el reflexe d'una gran activitat, d'una gran activitat que hi havia aquí, de vinyes, vinyes, camps, que hi havia a la ciutat de Terrassa. És a dir, que podem afirmar, i després ho veurem, que això ja esdevenia una potent indústria vinícola en el, en el país. A banda de l'àmbit més acadèmic, la jornada inclou un tast de caves, escumosos i xampany, i una visita als llocs de referència de la producció sorera, Palafrugell i Caçada la Selva. Per cert que a més de 3.000 museus, galeries d'art i institucions culturals de 70 països es reuneixen sota l'etiqueta Museum Week, un esdeveniment on les converses giren al voltant de la preservació i la celebració de la cultura, la memòria i el patrimoni cultural, però també aborda la tolerància, la vida en societat i la llibertat d'expressió. A Espanya són més de 230 els museus que participen en aquest museu WIC que s'allargarà fins diumenge i entre els quals figura el Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, el NACTEC. Aquest any se celebra la seva tercera edició i com a novetat permet als usuaris viure la cultura i tenir accés a la cara més desconeguda dels museus. L'accés és fàcil. A través de les aplicacions de Twitter, Periscopi i Vine, s'ha de seguir l'etiqueta que correspongui a cada jornada. Cada dia de la setmana es poden veure coses diferents. Per exemple, avui dijous es dedica la jornada al patrimoni cultural, als tresors i les reserves, sota l'etiqueta Heritage MPW. Iniciar un procés de participació ciutadana per decidir el nou model de desenvolupament territorial del Vallès, això és el que proposen forces esquerres de la comarca. L'aliança entre Terrassa en Comú, Esquerra Més i CUP crida per Sabadell qüestiona la necessitat de la B40 al quart cinturó i demana passar pàgina. Terrassa en Comú, Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres i CUP crida per Sabadell han posat per primer cop de manifest la seva aliança per construir un model territorial alternatiu una iniciativa que passa per replantejar la construcció del tram del Quart Cinturó que ha d'unir les dues capitals vellesanes. Les forces coincideixen en que cal passar pàgina a la construcció d'una infraestructura que es va començar a projectar als anys 60, proposant l'inici d'un procés de participació ciutadana. Jo crec que no se'ns escapa que estem en moments de canvi generalitzats en tots els àmbits que afecten a la ciutadania i un d'ells, com no pot ser d'altra manera, és el projecte, el projecte territorial, el projecte del territori que va més enllà de cadascun dels municipis i que en primera instància a nosaltres ens afecta en tant que comarca o àmbit territorial del, del Vallès. Per tant, la compareixença d'avui, en tant que tots som representants d'un conjunt d'organitzacions que creiem que aglutinen tot un recolzament i pes ciutadà molt important al darrere, compareixem per, per manifestar la necessitat de que en aquests moments cal iniciar un procés. El quart cinturó és el gran símbol del vell paradigma de la mobilitat eh, al Vallès eh, i com a tal no? eh, creiem que el que cal és superar no? Eh, un debat sobre quart cinturó, un debat sobre traces, no? un debat sobre urgències, un debat Uh, sobre deutes històrics uh, i el que ens cal és uh, parlar del cost d'oportunitat que té en aquests moments uh, la inversió que hi pugui haver en aquest territori. La foto d'avui crec que té, que té que és un punt de partida de com s'han d'intentar fer les coses a partir d'ara en, en, en aquest territori. Aquesta ciutat, aquestes dues ciutats comparteixen un espai central uh, important que s'ha de treballar, que s'ha de definir, que s'ha de preservar i que millor que fer-ho conjuntament. Aquesta acció suposa la proposta de resolució que els dos partits del govern de Terrassa presentaran al ple ordinari d'aquest dijous per sol·licitar més finançament per l'acabament total del projecte de la B40. I no deixem les qüestions d'àmbit polític perquè Xavier García Albiol ha criticat la retirada del bus de Felip VI en la seva visita a Terrassa. El coordinador general del Partit Popular a Catalunya, que ha presidit la Junta Comarcal del PP al Casal Cívic de Canaurell, ha explicat que el gest li produeix pena. Albiol també ha afirmat que veu molt factible l'escenari de noves eleccions generals. El coordinador general del Partit Popular de Catalunya, Xavier García Albiol, ha visitat Terrassa aquest dimecres per presidir la junta comarcal que s'ha celebrat al Casal Cívic de Can Aurell. El líder parlamentari del grup popular s'ha referit a la polèmica generada després de que l'Ajuntament decidís retirar el bus del rei Felip VI. A mi, a mi em produeix pena, em produeix pena veure com en una ciutat on hi ha problemes, eh, com segurament la, la resta de ciutats similars a, a Terrassa, que l'alcalde i el govern doncs, els dediquin a, a fer aquest tipus, a perdre el temps amb aquest tipus d'accions a mi em produeix pena segurament hi ha molts d'aturats a Badalona, a Terrassa, perdó en aquests moments hi ha molts d'aturats a Terrassa que necessitarien una mica més d'atenció del seu ajuntament Aquesta és la primera vegada que la Junta Comarcal del Vallès Occidental se celebra en format obert A la trobada hi han assistit una cinquantena de militants i portaveus de les juntes locals de la comarca Per mi és bàsic per poder construir un projecte que sigui referent de molts més catalans dels que en aquests moments eh, ens voten, poder conèixer l'opinió d'aquells que estan a peu de carrer. I qui estan a peu de carrer són les juntes locals i són les juntes comarcals. I això, doncs, jo tinc molta experiència perquè he estat president local molts anys, perquè he estat alcalde. García Albiol ha reconegut també que els casos de corrupció del Partit Popular els van passar factura en les darreres eleccions generals, uns comicis que preveu com a molt factible que s'hagin de tornar a repetir davant la manca d'acords d'investidura. Aquest dissabte tenim el clàssic del futbol espanyol. Barça-Madrid juga en el Camp Nou, s'escalfen motors i avui el club de golf al Prat, a Terrassa, s'ha viscut la tradicional partida de golf entre belles glòries dels dos equips, veterans del Barça i del Madrid. També ha estat el que va ser president del conjunt blanc, Ramon Calderón, que ha criticat la gestió de Florentino Pérez. Els pronòstics d'exfutbolistes abans d'un clàssic sempre desperta expectació. Podria ser un gènere periodístic en si mateix. Pocs encerten el resultat, però sempre va bé escoltar l'opinió dels entesos. El club de golf al Prat ha acollit aquest any la tradicional partida de golf entre exjugadors del Barça i el Madrid, a la que s'hi ha afegit el pàdel. Si els hem de fer cas, dissabte el partit serà igualat. Jo crec que va a ser un resultat molt ajustat. El que piense que va ganar un dels dos equipos amb facilitat, en principi crec que s'equivoca. Se Es más, yo diría que el Barça se siente mucho más cómodo en el Bernabéu. Yo creo que para mí es un clásico que no tiene nada que ver con, la, con el título de liga, ¿no? Pasa lo que pasa, para mí es más un clásico para coger sensaciones de cada equipo para lo que viene después, ¿no? La competición de Champions. Bueno, eh, son dos dos grandes guis lo que naturalmente el marge, pues, eh, es evidente que que, que arriba en... millor, amb menys pressió, i jugar a casa seva. El Barça és favorit. Sabien que jugué contra un contrari, és pues, complicat. El record de Johan Cruyff planejarà sobre aquest clàssic. El seu gendre, Mariano Angoy, espera que el llegat de l'holandès volador perduri. Jo crec que aquest és es el, el legado, aquest és es el gran treball de Johan, no? O sea, cambiar lo que, lo que él cambió tanto como jugador como, como entrenador y conseguir los éxitos que se han, los que se han conseguido y, y dejar pues toda una estructura montada para que, que la gente futura pueda pueda cosechar y pueda seguir trabajando bajo esa pauta. I des del cantó madridista, Ramon Calderón, com és habitual, ha aprofitat per tirar algun dart a Florentino Pérez. Yo lo que sé es que en los últimos 10 años, con mil millones de euros invertidos, se ha ganado una liga. Eso son datos y no son opiniones, es un hecho. Y aquí veo que la gente en Barcelona está como loca, porque, porque siga él. Creo que si Mourinho no ficha por el Manchester será el próximo entrenador del Real Madrid. Ah, sí? Per cert, Florentino Pérez es donarà el seu bany de masses habitual a Terrassa aquest divendres al vespre al centre de convencions Milton. Veurem quin és el seu pronòstic. 3-1. Un 4-1. 4-1 a favor del Barça. M'encantaria Me perquè fos un empate. Un 3-1, ah. ganando el Barcelona por la mínima. Y es 2-3, será muy bonito, habrá muchos goles, habrá emoción y será divertido. El Club Natació Terrassa va classificar-se en quarta posició en el quart torneig internacional BSN Under-10 que va celebrar-se entre dijous i diumenge passat a les instal·lacions del Club Natació Barcelona. La competició va plegar 28 equips formats per jugadors menors de 10 anys de categoria Benjamí. El conjunt de Manel Llobregat, enquadrat en el grup B, va signar una primera fase impecable en vèncer els sis partits que va disputar. Com a primer classificat del grup B, el Club Natació Terrassa va creuar-se en quarts de final contra el segon del grup D, el RN Bogliasco Italià, el qual va guanyar per 7 a 5. La trajectòria immaculada dels agrencs es va interrompre en semifinals, ronda en què va caure contra el Màlaga per 9 a 5. La derrota va conduir els de Manel Llobregat al maig pel tercer quart lloc, que va decantar-se del costat del Club Natació Mataró pel resultat de 5 gols a 3. Lluís Jové, artista terrassenc inclassificable i poc conegut, serà un dels protagonistes de la nova temporada d'Arts Visuals de Terrassa. Una antologia retrospectiva recordarà la seva producció des dels anys 70 fins als 90. La temporada tindrà tres espais com a eixos principals, la Montconill, la Casa Soler Pialet i el recuperat Espai 2. La temporada d'Arts Visuals a Terrassa recuperarà la figura de Lluís Jové, artista inclassificable i sovint poc conegut, amb una producció prou important, sobretot des dels anys 70, fins a la seva mort, el 1991. Ho farà amb una antologia i retrospectiva que es podrà veure el setembre que ve a la Sala Montconill. El seu inici és un inici dintre del món conceptual, que va passar pràcticament inadvertit. I aquest inici que va passar absolutament inadvertit, pel conceptual, vam tenir la gran sort que el Toni Verdaguer, a l'època, amb una càmera, un Super 8, que era ja això, tornar al, a la paleontologia, es va dedicar, fil per randa, a cada esdeveniment, a cada environament, que així anomenava en Lluís a les seves obres, filmar-les. I aquest document gràfic és un document superpotent. Vam veure que era un, bueno, que era un, un talent a redescobrir, perquè, de fet, de fet, ens hem trobat que el Lluís Jové fins ara no hi havia ni tan sols allò que es diu l'article de la Viquipèdia. O sigui, entraves a internet i Lluís Jové no apareixia. No? I és un artista que va fer moltes coses, no només va conceptual, com ha explicat, sinó pintura, dibuix, col·laboracions amb arquitectes, escultura, escultura morals, morals repartits per la ciutat, morals que han desaparegut. En aquests vídeos es poden veure, per exemple, les representacions artístiques més espectaculars de Jové, quan creava estructures amb bosses de plàstic a espais com els pisos de Sant Llorenç, la xamaneia de la Bòbil al Mirall o la plaça Vella. La temporada d'arts visuals proposa tres espais. La sala Montconill, on hi haurà cada dos mesos una exposició d'aquells artistes professionals i més consagrats el Recuperat Espai 2, que de setembre de 2016 a agost de 2017 acollirà exposicions centrades en la fotografia contemporània i el fotollibre, i la Casa Soleil Palet, on es mostraran artistes emergents i locals. Un d'ells serà Imanol Boisan, autor del cartell del cicle i que ha reivindicat el collage com a mitjà d'expressió. Per mi sí, perquè jo ho faig a diari, però parlant amb la gent no, no té el pes potser que tenen altres llenguatges. No? I alhora... Em sembla un llenguatge molt democràtic, també, perquè tothom pot enfrontar-se al col·legi, no cal saber pintar, no cal saber tècniques, només has de retallar i enganxar, i, i pots trobar solucions formals molt interessants i, i que cadascú s'expressa d'una forma determinada. Algunes de les exposicions quedaran recollides en les col·leccions editorials de Terrassa Comissariat. I l'escenari de la Sala Maria Plans viurà aquest diumenge l'espectacle Va Translation, de Cris Blanco, marcat en la programació del Centre d'Arts Escèniques. Va Translation està coproduïda pel mateix CAET, el Mercat de les Flors, el Graner i la Casa Encendida. Es tracta de l'última peça de la performer Cris Blanco en què posa el focus a tot allò que es perd en una traducció amb els matisos, context o detalls, entre d'altres aspectes. Cris Blanco barreja gèneres escènics, juga amb els trucs a la vista, canvia el significat de signes i objectes i ens convida a contemplar la realitat que ens envolta des d'un punt de vista nou. Les seves creacions combinen en un desplegament de creativitat, amb molt d'enginy i grans dosis d'humor. Va Translation forma part de la línia de programació més tanetera i comptarà amb un col·loqui un cop acabada la funció. L'obra es pot veure aquest diumenge a les 6 de la tarda a la sala Maria Plans vemos en Terrassa. Hasta pronto. Amb aquesta informació tanquem aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Recordin, com sempre, poden seguir l'actualitat a través de Canal Terrassa per la ràdio municipal i també per internet. Que vagi bé. Bona nit.